Bueno, tal com t'he dit, Martí, ara vaig a resoldre la primera equació que és el primer exercici que m'has enviat. I els altres ja te'ls deixo perquè els facis tu. Aquesta equació diu 5x més 1 menys 2x igual a 4x menys 12 menys 6x. Passem al primer membre, els termes literals, tal com t'he explicat. I el segon membre, els termes numèrics. Termes numèrics. Termes literals. Com que són semblants, els sumem. I ens queda 5x menys 2x són 3x, menys 4x més 6x, igual a menys 12 menys 1 és menys 13. 3x menys 4x, un altre pas, és menys x més 6x, igual a menys 13. I menys x més 6x és 7x. Perdó, 5x. I 5x és menys 13. Com que el 5 està multiplicant l'x, el passem, tal com t'he explicat al vídeo anterior, dividint, i ja tenim la solució. Menys 13, 5 és.